fa poc més de 20 anys deixaren de ser invisibles, vivint un encís col·lectiu com una mena d'encanteri a la nostra terra, aquest país, es posaven les primeres pedres d'un projecte il·lusionant anomenat Ràdio Televisió Valenciana. Era la llum al final del túnel, creiem, perquè després d'una llarga travessia, els valencians i valencianes disposarien d'uns mitjans de comunicació propis i públics, d'unes noves eines capaces de cohesionar la nostra societat, de contar-nos allò que ens era més pròxim, de parlar-nos en la nostra llengua i de situar-nos en definitiva un poc més a prop de la normalitat com a poble. Volíem que fora un punt de trobada per a tots nosaltres, una casa on veure'ns les cares. 20 anys i mig després, però, aquella casa carregada de futur ha caigut en desgràcia i ho ha fet en un procés de degradació amb escletxes i pilars inestables. Procés que va començar quasi des del primer minut d'emissió i que s'ha accelerat els últims anys fins a un punt insuportable de manipulació i obscurantisme. Nosaltres, els valencians i valencianes, que hem crescut veient la progressiva distància entre el relat que se'ls hi contava i la veritat del carrer, ja no ens hi reconeixem. I per això ens hem anat allunyant cada vegada més d'ella, sovint impotents, més vegades indignats, en alguna ocasió fins i tot avergonyits, perquè Ràdio Televisió Valenciana, lluny de convertir-se en la casa comuna que ens prometeren, ha esdevingut la finca particular d'uns pocs, una mena de festa privada a costa dels nostres impostos. És per això que, arribats a aquest punt, bona part de la societat civil valenciana ha decidit plantar-se i no fer més passos enrere. Cal recuperar la llum, cal demanar, exigir respecte, perquè, amics i amigues, el fet d'assenyalar la presència de ruïnes és només el primer pas per agafar pales i graneres per a posar-se mans a l'obra i tornar a reconstruir. Volem construir una casa acollidora i plural, on totes les idees siguin escoltades, respectades i tingudes en compte, les majoritàries i les minoritàries, les còmodes i les incòmodes, les diferents i les iguals. Una casa comuna on els informatius i els debats siguin dignes del seu nom. Somiem amb un espai obert a la reflexió, que possibilite la discrepància i el diàleg, una finestra a una realitat social rica i variada. Volem ésser visibles i trobar-nos allí tots. Construir, reparar, ordenar amb les nostres mans si fa falta. Desitgem una casa transparent, amb professionals independents i respectats, amb condicions laborals dignes, amb contractacions clares i netes i amb igualtat d'oportunitats i de drets. En definitiva, una casa justa, on la por estiga desterrada del tot i el criteri professional siga el que tinga predomini sobre qualsevol tipus de consideracions partidistes i personals. I sobretot, amigues i amics, una casa valenciana, és a dir, una casa on la nostra llengua es parla i dignifique, amb una mèdula espinal constituïda per professionals de la terra, on sentir i escoltar músics valencians i en valencià, on puguem admirar les nostres actrius, els nostres creadors i científics, escriptors, periodistes, treballadors, autònoms i empresàries, aquells i aquelles que viuen entre nosaltres, que som nosaltres. Sí, amics, hem decidit plantar-nos,
i posar-nos a treballar per reconstruir el que gent sense escrúpols ha deixat que s'enfonse. Ho fem perquè és de llei, perquè és de justícia i sobretot perquè Ràdio Televisió Valenciana Canal 9 ha de ser la nostra casa, la casa de tots. Gràcies. Bé, moltes gràcies tant a Salvent com a Xavi, com al professor. No podia limitar-me a llegir una cosa. Crec que és el moment de que la societat civil reaccione. Sempre havia somiat ser hereu dels il·lustrats i fill de la modernitat, de la il·lustració a la modernitat, amics. Per què no fem una ciutat que siga com una mena de museu de la vida? Se'n recordeu l'eslògan de Kant? Sapere aude. Atreviu-se a pensar. Crec que és el moment d'atrevir-nos a pensar, d'indignar-nos. Crec que és el moment de ser conscients que nosaltres també podem. Nosaltres també podem. Perquè tenim, els que estem ací, dues coses fonamentals. La raó i la paraula. I aquest serà l'eslògan nostre. Tenim la raó i la paraula. Digueu-ho fort, que mos senguen. Tenim la raó i la paraula. Tenim la raó i la paraula. Tenim la raó i la paraula.